Aquesta xerrada té com a objectiu que entengueu què és la plasticitat neural i com podem utilitzar-la per al nostre avantatge. La plasticitat neural és simplement el fenomen d'adaptació del sistema nerviós dels animals front a l'ambient que està constantment canviant. Els éssers vius ens enfrontem a milers d'estímuls diferents al dia i hem de saber com reaccionar per poder superar-los. De fet, sempre que podem, intentarem utilitzar aquests canvis per millorar les nostres condicions. Això que vos estic contant és conseqüència de l'adaptació i creixement de, entre altres, el nostre sistema nerviós. Així, de la mateixa manera que nosaltres com a organismes ens estem adaptant, les cèl·lules del nostre cervell també ho estan fent i, de fet, tot aquest procés d'adaptació i creixement comença des d'un punt de vista molt molecular i a poc es transforma en processos més complexes. I així arribem als canvis conscients i inconscients que nosaltres farem front a aquest ambient canviant que vos estava comentant. Aquests canvis són deguts principalment a que les nostres neurones canvien les seves sinapsis. Aquestes sinapsis no són més que les connexions que fa una neurona amb una altra per transmetre l'impuls nerviós. Gran part de la informació del sistema nerviós està codificada en aquestes connexions, que poden ser excitadores o inhibidores. De fet, el nombre de connexions que una neurona fa i en quines altres poblacions neurals es fa, junt a l'àrea cerebral que connecta, canvia depenent de la informació que s'emmagatzema. Les neurones inhibidores o interneurones són les responsables de frenar en part a les neurones excitadores i la seva plasticitat. Com el nombre de sinapsis és relativament constant en la vida adulta, les neurones es troben contínuament perdent connexions que ja no ens serveixen per sobreviure i tenen un resultat favorable. Igualment, estan formant noves sinapsis que codifiquen informació actual i que ens pot servir per a sobreviure o millorar. Encara que aquestes connexions estan contínuament modificant-se, hi ha períodes en la vida de l'organisme en què aquest procés és molt més potent. Específicament, durant el desenvolupament del sistema nerviós o neurodesenvolupament, tenim alts nivells de plasticitat en tots els sentits. Es generen noves neurones, s'estableixen les diferents regions del cervell, cadascuna especialitzada en tasques diferents, es creen les principals projeccions nervioses i es senyalitzen els elements neuronals que formaran les sinapsis. També estan formant-se els patrons bàsics de connectivitat, i és quan es codifiquen els comportaments innats, és a dir, els que no depenen de l'aprenentatge ni de cap experiència prèvia. Un exemple d'aquests comportaments és el reflex de succió gràcies al que mamen els cadells o els bebès, que només neixen saben com fer-ho i no els cal que ningú els ensenyi. Per altra banda, després del neurodesenvolupament, quan ja hem nascut, tenim períodes de plasticitat i sensibilitat augmentades que, junt a estímuls externs, refinen els patrons de connectivitat prèviament formats. Aquests es diuen períodes crítics i, depenent del tipus d'aprenentatge del qual parlem, o en altres paraules, de l'àrea cerebral amb plasticitat augmentada i de l'espècie animal, es terminaran abans o després. Els períodes crítics modelen les xarxes neuronals de forma molt precisa i permeten l'adquisició de comportaments adaptatius molt més complexos, però sempre depenen de la presència d'un estímul extern, que és el motor de la plasticitat. Els estímuls que condueixen a aquesta plasticitat augmentada poden ser molt variats i modelen les connexions d'àrees diferents. Per exemple, si nosaltres, els éssers humans, estem escoltant sons diferents dels presents a la nostra llengua materna durant els primers mesos de vida, els podrem incorporar perfectament al nostre repertori. Però a partir de 6 mesos d'haver nascut ja mostrem preferències per als sons de la llengua nadiua i a poc aquesta capacitat per aprendre a vocalitzar i distingir aquests sons aliens terminarà per desaparèixer. En aquest exemple, estic parlant del període crític per al llenguatge en éssers humans, però hi ha molts més i molts diversos. De fet, el concepte de període crític fou introduït per Wiesel i Hubel en 1970 quan van descriure en gats la seva incapacitat de veure per un ull si aquest ja havia estat cobert, és a dir, no rebia llum, que és el motor de la plasticitat, durant els seus primers 3 mesos de vida. Si després dels 3 mesos el gat tenia l'ull destapat, donava igual i no podia veure perquè les connexions de l'ull bo havien reemplaçat les que hauria fet l'ull tapat. I encara que l'ull estigués perfectament i tècnicament pogués veure, el cervell dels gats no podia rebre la informació. A més, si després d'aquests 3 mesos tapàvem un ull que havia rebut estímuls visuals de forma normal, no havia cap efecte en destapar-lo i l'ull continuava processant la llum de forma normal. Encara que fou descrit per primera vegada en gats, aquest període crític ocorre en tots els mamífers, inclosos els éssers humans. És especialment rellevant en casos d'ambliopia, ull gandul, en què es tapa l'ull sa amb l'esperança que el gandul envia els estímuls visuals a l'escorça i així s'establisquen les connexions adequades i els dos ulls treballen igual després de destapar l'ull gandul. No obstant això, és important tapar l'ull abans que acabi el període crític, que només és de 7 a 8 anys de vida si esperem que aquesta tècnica produïsca cap efecte. Altre període crític molt interessant d'explicar és el de l'escorça auditiva. Per exemple,
Si un infant no rep cap estímul auditiu en els seus primers anys de vida, després no serà capaç de sentir encara que no tinga cap problema anatòmic amb la percepció del so. Un cas molt il·lustratiu és el d'una xiqueta que fou criada fins als 13 anys per pares pertorbats que no li parlaven. Després d'això, fou impossible ensenyar-li la parla més enllà de sons molt bàsics. Per contra, una persona que ha après a parlar però a la vida adulta deixa de fer-ho durant anys no perd la capacitat de fer-ho. Això ens indica que el període crític per a la percepció del so és durant la pubertat en éssers humans. De manera similar, la capacitat de reconèixer i reproduir una nota musical sense tindre cap altra referència és el que s'anomena oïda absoluta i també està subjecta a un període crític. Aquesta capacitat es manifesta abans de l'adolescència a l'ésser humà i depèn de que l'individu hagi estat exposat a varietat de tons musicals abans de la meitat de la seva infància. El que és més important, aquells xiquets que no han estat exposats a aquests estímuls en aquesta fase mai desenvoluparan l'oïda absoluta més tard en la seva vida. També, si vos en recordeu, vos he parlat abans del període crític del llenguatge, que no és l'audició. Aquest període crític determina que nosaltres, els éssers humans, aprenem llengües molt més ràpid i amb molta més fluïdesa en els primers anys de vida. I, de fet, fins als 10 o 12 anys podem aprendre segones llengües sense imposar l'accent de la nostra llengua materna. Una vegada tancat el període crític, la sensibilitat de la zona per respondre a un estímul i establir connexions que depenen d'aquest estímul baixa radicalment. Per últim, vos vaig explicar un altre període crític molt interessant. Una de les àrees responsables de la memòria de records relacionats amb la por també està sotmesa a un període crític. Durant l'etapa adulta, les memòries associades a la por són pràcticament impossibles d'esborrar. No obstant això, durant els primers mesos de vida, els bebès poden oblidar de debò totes aquestes experiències aversives. Tot això representa un mecanisme evolutiu que garanteix l'afinitat del bebè cap a la mare en qualsevol circumstància, encara que la mare siga dolenta amb el seu fill, i, per tant, augmenta les possibilitats per a la seva supervivència. S'han descrit molt més períodes crítics i queden molts més per descobrir, i vos podreu imaginar com l'important això pot ser per evitar malalties, com alguns casos d'ambliopia o sordesa, o millorar la nostra percepció sensorial o l'aprenentatge de llengües diferents de la nostra materna. Ara bé, quan el mal està fet, no penseu que potenciar la plasticitat neural podria produir resultats similars? Recentment, molts investigadors estan intentant fer exactament això. Per una banda, és interessant conèixer les raons moleculars i cel·lulars del tancament de períodes crítics, per poder crear estratègies per revertir aquest tancament o inclús tornar a obrir aquests períodes de plasticitat augmentada. De fet, en 2008, els grups d'investigació dels doctors Eero Castren i Lamberto Maffei van publicar en la revista Science que 3 setmanes de tractament amb l'antidepressiu fluoxetina, Prozac en el seu nom comercial, aconseguien reobrir el període crític de l'escorça visual en rates. Al seu experiment van utilitzar rates amb ambliopia i van tractar-les a l'edat adulta, després del tancament de període crític per a l'escorça visual, durant 3 setmanes amb aquest antidepressiu. Conjuntament, van estimular l'ull que no veia amb informació visual i van tapar l'ull sa de forma similar a com es tracta en xiquets humans amb aquesta condició, si vos en recordeu. Al final de l'experiment van trobar que la rata podia veure pels 2 ulls, és a dir, que s'havia potenciat tant la plasticitat neuronal que podríem parlar de que es va reobrir el període crític. De manera similar, el grup d'investigació del doctor Eero Castren també va descriure en 2011 que la fluoxetina podia reobrir el període crític de l'àrea cerebral associada a records traumàtics, responsable de l'amnèsia infantil que vos comentava abans. Els seus experiments van demostrar en ratolins adults que aquestes pors es podien esborrar completament, al contrari del que passa en condicions normals sense cap tractament. Les implicacions d'aquests experiments són evidents. Tal volta, administrant fluoxetina, podem reobrir els períodes crítics, de forma que si proporcionem estímuls adequats, podem restituir les connexions que no es van poder establir correctament durant el període crític original. No obstant això, trobem uns quants inconvenients. Primer, estaríem reobrint tots els períodes crítics, molts d'ells desconeguts, i podríem estar esborrant informació important apresa durant els períodes originals. Cal recordar que evolutivament els períodes crítics han estat favorables per a la supervivència de les diferents espècies. Segon, no es coneix completament les raons del tancament o reobertura de períodes crítics, i els fàrmacs antidepressius, per descomptat, poden tindre molts efectes poc desitjosos per a les persones sanes. Hi ha moltes hipòtesis sobre les raons per les quals l'antidepressiu fluoxetina pot reobrir períodes crítics. Una de les causes més evidents és que aquests compostos disminueixen la inhibició del sistema, el que produeix que les neurones excitadores estiguen disponibles per crear noves connexions. De fet,
És l'augment de la inhibició el que fa que els períodes crítics es tanquen i que es fixen les connexions que han sigut promogudes pels estímuls adients, com va demostrar el grup d'investigació del Dr. Takao Hens en la Universitat de Harvard a l'any 2000 i que fou publicat en la revista Nature. Això ens indica la importància de la inhibició en aquests processos. A més, cel·lularment se sap que el tancament de cada període crític està marcat per l'aparició d'una matriu extracel·lular especialitzada que envolta un tipus d'interneurones. Aquesta matriu especialitzada es coneix com a xarxa perineuronal i la seva eliminació en l'adult també produeix la reobertura de períodes crítics en l'escorça visual, com va demostrar el Dr. Tommaso Pizzoruccio en Itàlia en 2002. En definitiva, l'estudi dels períodes crítics és una àrea d'investigació molt prometedora i amb perspectives de futur molt gratificants. Amb el temps, esperem que els científics trobem quines són totes les raons moleculars i cel·lulars que propicien el seu tancament i entenguem com reobrir períodes crítics determinats sense ficar en perill la informació emmagatzemada en altres àrees cerebrals. De moment, nosaltres seguirem investigant al voltant d'aquest tema.